Atenció en aquest correu. És el que han rebut avui algunes autoescoles de Mallorca. Un grup d'alumnes s'hauran de tornar a examinar després que la Direcció General de Trànsit hagi perdut els resultats de les proves. Han escoltat bé, tot ha passat per un error informàtic. Anem en directe a la nostra companya Bàrbara Rodríguez. Bàrbara, com han reaccionat els afectats? I entre els afectats hi ha molta indignació. Els directors de les autoescoles no ho entenen, aquesta solució que planteja la Direcció General de Trànsit. Assegura que la jefatura no els hi ha demanat si tenen registres dels resultats que varen conèixer el passat 9 de juliol, una vegada va acabar aquest examen entre el sector. Hi ha preocupació perquè aquest error es pugui tornar a repetir i demanen qui serà qui pagarà les despeses ocasionades per aquesta errada. De moment, les autoescoles afectades estan demanant una cita presencial amb els responsables de la Direcció General de Trànsit. Mentrestant, validen i comproven quines són les vies per les que poden reclamar. Aquesta alumna ha de tornar a un examen, nosaltres som empreses privades, qui assumirà el gas de dur l'examen, de pagar unes pràctiques, i si suspèn, qui assumirà les taxes de trànsit, perquè tot pot passar a partir d'ara. I és un gasto que han d'assumir les autoescoles, assumirà els clients, consultant en la Confederació Nacional d'Autoescoles, a través de l'Associació Balear d'Autoescoles, de com s'ha de procedir en aquest cas, i si s'ha donat, perquè no ho sabem, si s'ha donat a nivell nacional. I pot ser que no hagi passat, però el problema és que pot tornar a passar. I això s'ha de tenir una solució clara.